Era un discurs que feia plorar els ulls i commoure els cors, diran els cronistes àrabs. Tota la concurrència se sent commosa amb el gemec. La Rus és un amant incondicional de la lectura, però fa més de 15 anys que va perdre la vista. Ara es reuneix amb la Carme, una de les més de 200 persones voluntàries de biblioteques de Barcelona, que li llegeix en veu alta. És en aquest instant quan la veu de la Carme es converteix en els ulls de la Roser. Jo he vist molts anys, per tant, quan la Carme està llegint, jo estic veient, diguéssim, internament, el que passa, no? Llegir, no sé, formava part d'un gran percentatge de la meva vida. I, clar, quan perds la vista és que vaig perdre els còdics, no? Em vaig quedar analfabeta, no podia ni llegir ni escriure. L'objectiu últim d'aquesta no és debatre. Vaig venir i vaig dir, feu una activitat de voluntaris de lectura i em vaig apuntar perquè m'agrada llegir i penso que és una cosa que es perd si perds la visió. De fet, el meu pare va perdre molt la visió i sempre tens allò, la sensació de, ostres, i sense llegir, hi ha coses que no, però llegir és per mi molt important. Es troben un cop per setmana a la Biblioteca Sagrada Família, que cedeix l'espai a totes les parelles de lectors en veu alta que ho necessitin. La biblioteca pública doncs, dona servei a tothom, hi ha persones que no poden venir, a persones que no tenen, que han perdut la visió, i gràcies als voluntaris, que cada cop també a nivell social hi ha més gent que vol fer voluntariat, doncs gràcies als voluntaris les biblioteques estem fent aquests projectes que van més enllà dels murs de la biblioteca. No? Tots els voluntaris formen part del projecte La Biblioteca a Casa, que també inclou el servei de lectura i de préstec a domicili per a persones amb mobilitat reduïda, discapacitat o gent gran.